Hola, què tal? Ja hem votat per tercera, quarta o cinquena vegada. La repetició d'eleccions a Espanya ens ha portat la conseqüència de l'ascens de l'extrema dreta, també a Tarragona, tot i no treure representació, però ocupant, en certa manera, el lloc de Ciutadans. Canvia el panorama a l'extrem de l'espanyolisme i això ha obligat a reaccionar a les esquerres que amb l'anunci d'acord entre PSOE i Unides Podem obre portes, sembla que per fi un principi de cerca de l'estabilitat a Espanya, encara que els caldran uns quants suports. Potser també el desbloqueig amb Catalunya, encara que Pedro Sánchez ha estat prou clar en aquest sentit en els últims mesos. Caldrà veure si ara canvia el paradigma. El que està clar és que algú haurà de moure fitxa i que potser cal d'una vegada per totes que s'actuï políticament com potser s'hauria d'haver fet sempre. Espanya té un problema, la gestió de la seva pròpia pluralitat, i ho demostra l'aspecte multicolor del nou Congrés dels Diputats. A casa nostra, els nostres ajuntaments, ja hi estem més acostumats. Ara vindrà època de negociació de pressupostos en ajuntaments en minoria i, clar, això implicarà molta mà esquerra o dreta per aconseguir un sí o un no. En fi, el que en definitiva és l'essència de la política. Benvingudes, benvinguts, comencem el Saló de Plens. Esquerra Republicana ha revalidat els seus resultats històrics del passat 28 d'abril, tornant a guanyar les eleccions generals a la circumscripció de Tarragona, també en el global de Catalunya. Els republicans han rebut una mica més del 25% de suport a les urnes tarragonines, perden vots respecte a l'abril, però mantenen els dos escons al Congrés i una diferència còmoda en relació al PSC, que es repeteix com a segona força al nostre territori. En aquest cas, els socialistes també perden vots, però gràcies a la fragmentació del vot a les forces de la dreta unionista, el PSC recupera un diputat i tindrà dos representants tarragonins a la cambra baixa. El canvi més notable respecte als anteriors comicis el trobem en la tercera força, i és que Ciutadans perd prop de 30.000 vots i es queda sense representació a la demarcació. Al seu lloc, Junts per Catalunya sí que es recupera lleugerament en percentatge de vots i manté el seu diputat. L'últim escó tarragoní se'l queda, com veuen, en Comú Podem, que això sí, perd uns 4.000 vots. Vox, PP i Ciutadans queden fora del repartiment de cadires per Tarragona, però l'extrema dreta és la formació que es queda just a la porta amb 31.000 vots i puja uns 4 punts. Esquerra Republicana torna a ser la força més votada. El grup republicà ha igualat els dos escons aconseguits en les eleccions del mes d'abril i han obtingut un 25,5% dels vots, sent així la guanyadora de les eleccions a la demarcació. Esquerra considera que els resultats obliguen els socialistes a posar-se a negociar sense condicions i celebren que l'independentisme hagi guanyat rotundament, tant en escons com en vots, arreu de Catalunya. Perquè és un missatge que donem a l'Estat espanyol, un missatge que donem a tota Europa, de que malgrat la seva repressió, malgrat els seus mitjans de comunicació, el seu tribunal de justícia absolutament deslegitimat, malgrat tots els seus aparells de l'Estat, una vegada més a Catalunya guanya l'independentisme. Per la seva banda, el PSC ha tornat a ser la segona força més votada a la demarcació. En aquestes eleccions ha aconseguit el segon escó que van perdre en els darrers comicis. Els socialistes celebren que han guanyat les eleccions a Espanya i a la ciutat de Tarragona per quarta vegada consecutiva. El cap de llista socialista, Joan Ruiz, demana responsabilitat a la resta de formacions polítiques per formalitzar pactes. A Espanya estic convençut que la resta de forces polítiques tindran un plus de responsabilitat que farà possible un govern estable i una investidura el més propera possible. Junts per Catalunya ha revalidat el seu escó aconseguit els comicis d'abril amb més vots. La formació encapçalada per Ferran Bel a la demarcació assegura que surt reforçada a aquestes eleccions i que no farà cap mena de concessions per investir Sánchez si no aposta pel diàleg. Mantenim la mateixa posició. Nosaltres, si hi ha diàleg, si hi ha proposta política per a Catalunya, ne podem parlar. Si el senyor Sánchez continua amb la mateixa posició, ja sap quina serà la nostra posició. L'altra formació que ha conservat l'escó ha estat en Comú Podem. La formació Lila ha perdut vots a la demarcació, però conserva la representació territorial al Congrés. Ismael Cortés, cap de llista d'en Comú Podem, celebra que Tarragona sigui una de les poques demarcacions estatals on ni Partit Popular ni Vox han aconseguit representació. Apelo al PSC
PSC a que influya en el Partido Socialista, concretamente a que el PSC recupere sus posiciones federalistas, plurinacionales, y que fuerce a Pedro Sánchez a que tenga una coalición de gobierno con Unidas Podemos. Tengo que decir que estoy orgulloso de que Tarragona ha construido una muralla republicana y progresista para que la derecha, la extrema derecha, no pase y el trifachito quede fuera. L'única formació que ha perdut l'escó guanyat a les eleccions el 28 d'abril ha estat Ciutadans. Sergio del Campo i la seva candidatura s'han quedat sense representar el territori al Congrés. Després de la desfeta de Ciutadans, Albert Rivera ha anunciat la seva dimissió a la Comissió Executiva Nacional. Reaccions a banda dels caps de llista dels principals partits en aquestes eleccions per Tarragona. Ampliem ara el punt de vista sobre aquests resultats. En primer lloc ens fixem a la ciutat de Tarragona, on no hi ha canvis pel que fa a les dues primeres forces. Els socialistes tornen a treure rèdit de les principals ciutats del Tarragonès, també a la capital com a primera força, i on Esquerra, com veuen, es manté com a segona força, en segona posició. El més destacat, això sí, és la desfeta de Ciutadans, que mostra molt bé la patacada a nivell general. La Tarragona passa a ser la tercera força, passa a ser, perdó, de la tercera força a la setena, com veuen a la pantalla, per darrere fins i tot del Partit Popular, de Vox i de Junts per Catalunya. Aquí els taronja han perdut fins a 6.000 vots. Al seu lloc, en Comú Podem, com poden veure, puja fins al tercer lloc. Si ens fixem per barris, una dada destacada. Per barris concretament, a la ciutat de Tarragona ens podem fixar en què al centre Esquerra segueixen la força hegemònica, seguida del Partit Socialista, que recordem guanyava la ciutat en xifres globals, però als barris de Ponent, el PSC es manté com a primera força, però aquest cop ho fa acompanyada de Vox com a segona. El 28 d'abril aquesta plaça havia estat per Ciutadans. Canviem de pàgina i també de municipis. Fixem-nos en un altre dels fenòmens destacats al Tarragonès. L'extrema dreta aclapare bossa de votants de Ciutadans i també se situa com un dels principals partits en aquests principals, en aquests municipis. El cas més notori, sens dubte, és Vilaseca. Vox hi suma el 15% dels vots i ja és la segona força al municipi. Aquí Ciutadans deixa de sumar 1.300 vots que majoritàriament van a parar a Vox, també en menor proporció al Partit Popular. A Salou, el 50% dels votants dels Ciutadans migren també cap a Vox i al PP, reforçant així la dreta espanyolista. Un cas paradigmàtic de la capital de la Costa Daurada és el canvi de comportament dels votants entre les eleccions generals i les municipals. Junts per Catalunya, la marca que empara el partit de l'alcalde, Pere Granados, aquest diumenge ha estat, imaginin, la setena força. Altres municipis, Constantí, PSC, Esquerra i Vox són els tres partits més votats. Si anem cap a l'interior del Camp de Tarragona, la imatge és diferent, com és habitual. Al canvi, la Conca de Barberà, l'independentisme s'imposa per majoria. Esquerra Republicana arrasa la majoria de poblacions a Valls. Esquerra baixa un 4%, però es manté 6 punts per damunt de Junts per Catalunya. Els socialistes també s'emporten un percentatge important de vots. A Montblanc i a l'Espluga de Francolí, Esquerra Republicana perd vots, però s'imposa amb claredat, mentre Junts per Catalunya com a segona força puja lleugerament en aquestes dues poblacions de la Conca. Finalment, el Baix Gaià, Torredembarra i Altafulla ens ofereixen un mirall dels resultats generals de la demarcació, però també de Catalunya, ja ho veuen, eh? Entre les dues localitats del Baix Gaià, només petites diferències entre les posicions de Junts per Catalunya i en Comú Podem, o bé el creixement de l'extrema dreta, que ha estat una mica més important en el cas de Torredembarra. Tornant a fixar-nos en xifres globals de la demarcació i en participació o abstenció, podem dir-los que l'abstenció ha pujat aquest 10 de novembre, superant el 30%, 4 punts més que les generals del 28 d'abril. Per tant, la participació disminueix d'aquesta manera fins al 69-41%, mentre en els últims comicis, com veuen, va ser de gairebé el 74%. Són les xifres, són els resultats, amb pocs canvis en els diputats que representaran Tarragona en aquesta nova legislatura a les Corts Espanyoles. Per Esquerra Republicana repeteixen, com veuen, el número 1 i la número 2, el tarragoní Jordi Salvador i Norma Pujol, de Flix. Joan
Ruiz, al PSC a Tarragona, acompanyat aquesta vegada per la reusenca Sandra Guaita, que ocupa l'escó guanyat aquest diumenge, el segon escó dels socialistes, en detriment de Sergio del Campo, que era el diputat fins ara de Ciutadans i que perd representació. El tortosí Ferran Bel representarà Junts per Catalunya i el granadí Ismael Cortés segueix com a diputat d'En Comú Podem per la demarcació de Tarragona. També eleccions al Senat, en aquest cas Esquerra manté Miquel Aubà, Laura Castell i Josep Rufà com a senadors. Al quart lloc a la circumscripció de Tarragona se'l queda, com ja va passar el 28 d'abril, el socialista Santi Castellà. Després d'aquest període electoral, torna una imatge als ajuntaments del territori. Comencem pel de Tarragona, la pancarta per la llibertat dels presos polítics. Com havia promès el govern local, aquesta setmana han tornat a col·locar la pancarta que havien retirat el 3 d'octubre. Llavors el consistori la va treure obligat per la Junta Electoral de Zona, que va desestimar el recurs presentat per Pau Ricomà contra la resolució que ordenava la seva retirada. No obstant això, el portaveu del govern, Xavier Puigjà, havia assegurat que el consistori tornaria a penjar la pancarta un cop passades les eleccions generals. I el mateix diumenge, el govern local ja anunciava el retorn d'aquesta pancarta a la façana de l'Ajuntament. També la resta de municipis de majoria independentista comencen a recol·locar les seves pancartes. És el cas de Torredembarra, que ja l'ha col·locat concretament a la façana de l'antic Ajuntament. L'equip de govern va haver de retirar-la també a l'octubre, arran del requeriment de la Junta Electoral. No obstant això, des del consistori ja van assegurar que tornarien a posar la pancarta al mateix lloc un cop passades les eleccions d'aquest diumenge. Uns comicis que han tingut un altre element a analitzar, les seccions del Tsunami Democràtic. A Tarragona, la més important durant la jornada de reflexió de dissabte. Un centenar de persones van acudir a la convocatòria per tallar l'Avinguda Roma de Tarragona per fer una concentració pels drets, per la llibertat i per l'autodeterminació. A l'acte s'hi van fer diferents activitats lúdiques i festives. El Tsunami Democràtic havia convocat a les 4 de la tarda a concentrar-se a l'Avinguda Roma de Tarragona per a realitzar diferents activitats festives en el dia de reflexió previ a les eleccions generals. L'organització convidava la gent a portar taules i cadires, queviures i jocs per compartir. Amb aquesta cadena humana per descarregar aquest camió, els assistents han començat a desplegar i preparar l'espai central de reunió. L'acte ha comptat amb activitats lúdiques, partits de futbol i xerrades informatives durant la tarda. Aquest grup també ha aprofitat per fer una partida d'escacs sobre una estel·la enmig d'un dels accessos principals a Tarragona. Els participants també han preparat cafè i xocolata per fer front a les baixes temperatures d'aquest dissabte a la ciutat, o aquest grup que explicava contes infantils, o aquest altre que ha aprofitat per practicar diferents esports. Multitud d'activitats dirigides a tots els públics. També s'han realitzat tallers de manualitats, d'entre d'altres. Ja fa un mes que es va conèixer la sentència del Suprem als líders independentistes empresonats, un mes d'importants mobilitzacions arreu del país i també al nostre territori. L'última, menor, es produïa aquest dimarts al vespre en prop de 200 persones, més o menys que provocaven talls de carretera a les autovies més pròximes a la ciutat. Els manifestants convocats a les 7 del vespre van sortir del campus Catalunya de Tarragona direcció a l'autovia A7, on van provocar el primer tall sense cap incidència. La Guàrdia Urbana va actuar amb rapidesa i els cotxes afectats van poder ser desviats. Pocs minuts després, els protestants van dirigir-se a l'autovia A27, on es va fer el tall de carretera més important de la nit, impedint el trànsit en tots dos sentits de la marxa. Un tall que es va allargar durant més de 3/4 d'hora i on no hi va haver tampoc greus incidències. De la resta de l'actualitat política de la setmana, la Guàrdia Civil investiga possibles responsabilitats penals per la degradació de l'amfiteatre de Tarragona. Ho fa a instància de la Fiscalia, que té en mans la denúncia que Ciutadans va presentar per la gestió de la conservació del conjunt arquitectònic romà de Tarragona. Des del govern asseguren no tenir encara constància de la investigació, però es mostren tranquils i oberts a col·laborar amb la justícia si els arriba el requeriment.
La Fiscalia investiga si hi ha responsabilitats penals rere la degradació de l'amfiteatre de Tarragona. Ho fa després que aquesta setmana el grup municipal de Ciutadans hagi ratificat la denúncia sobre la conservació del monument. La va presentar aquest octubre perquè la Fiscalia investigués si existeix un delicte contra el patrimoni històric, danys o imprudència davant la gestió municipal de l'amfiteatre després de l'elaboració de l'informe del seu estat. Ara el Ministeri Públic trasllada l'encàrrec a la Guàrdia Civil. Des del govern, el regidor de Patrimoni ha comparegut aquest dijous al matí davant els mitjans per confessar que no tenen constància d'aquesta investigació, però se senten convençuts amb les decisions preses fins ara. Estamos tranquilos, que creemos que la actuación del anfiteatro fue correcta, que fue una decisión tomada de manera preventiva para garantizar que en ese, lo que dice en ese informe, que podría haber peligro para las personas, para garantizar al 100% la seguridad de las personas y del patrimonio, y que por tanto estamos tranquilos y que estamos esperando que en caso de que la Fiscalía nos haga una petición de información, colaboraremos totalmente. Des de Ciutadans confien que la Fiscalía resoldrà si hi ha hagut una mala gestió del patrimoni o no. En tot cas, asseguren que la responsabilitat recau en els governs dels últims anys. No oblidem que és un tema que no ve d'ara, només d'aquest equip de govern, això porta molts anys, i s'ha de valorar que els que tenien responsabilitat, si sabien i si sabien què han fet per tal d'evitar doncs un dany no només pel patrimoni, sinó també per les persones i pels treballadors que estan cada dia en aquest gran monument que és l'amfiteatre. El grup socialista es mostra també tranquil i segurs que la gestió de les darreres dècades ha estat la correcta. En tot cas, critiquen el paper de Ciutadans. Jo crec que la judicialització de la política mai és una bona solució i penso que Ciutadans s'ha equivocat, perquè al final el que estem parlant és d'un monument que fa més de 2.000 anys que existeix, que hi ha hagut intervencions des dels anys 70 i que s'ha fet una bona gestió, que bàsicament és tècnica, és que a més no és ni política. No? El que sí que és polític va ser la decisió d'un cop tenir un informe tècnic posar no sé quantes generen, però més de 800 persones, que és el que ha fet l'actual govern, i el que sí que és polític és decidir tancar-lo sense cap informe tècnic. L'amfiteatre està tancat al públic des del 27 de setembre, quan el govern va prendre la decisió al·legant motius de seguretat, com apuntava l'informe. El 4 d'octubre van començar les obres per apuntalar les zones més dèbils, mentre que a mitjan de mes es va reobrir l'esplanada superior. Armand Pinedo ha deixat clar, però, que el conjunt arquitectònic es reobrirà al complet quan es pugui assegurar la seguretat per les persones i també per al patrimoni. El patrimoni serà segurament una de les partides dels propers pressupostos, els de l'any 2020 a l'Ajuntament de Tarragona, els primers de Pau Ricomà. Un debat, el dels pressupostos, que ja s'ha obert i des de la CUP avisen que no en saben res. Van ser les dues regidores les primeres en obrir la caixa dels trons sobre els comptes de l'any vinent, malgrat tenir ganes, asseguren, d'aprovar uns pressupostos. Recordin que van donar suport a la investidura de Pau Ricomà, per això ara volen que es compleixin els acords, els 5 acords d'investidura del mes de juny. L'altre soci d'aquella investidura, Junts per Tarragona, sí que n'ha parlat alguna cosa amb el govern i tot fa pensar que hi donaran suport. Prioritzen les entitats, la millora urbana i la seguretat. Si fallés algun d'aquests socis, una altra opció seria el PSC, qui tampoc sap gaire cosa encara. Primer veure'ls, perquè fa molts dies que parlem d'uns pressupostos que encara no ha vist ningú, no? Llavors el primer que ens agradaria és poder veure i estudiar aquest document i, com ja hem dit en altres ocasions, estem oberts, com no podia ser d'una altra manera, a debatre'ls, a estudiar-los, a negociar-los, el que calgui, perquè crec que és la nostra responsabilitat. Què farem un cop s'hagi fet aquest estudi? Doncs és difícil saber-ho sense haver-los vist abans. Apostem per uns pressupostos pel 2020 que tinguin un contingut humà i que econòmicament acompanyin a totes aquestes associacions, col·lectiu, ens, bàsicament als col·lectius de persones que duen a terme les programacions que moltes vegades depenen més de la societat civil que no tant del propi ajuntament. Una transformació que tothom, no?, vam dir que teníem interès en poder desenvolupar aquí a Tarragona. I a més la CUP, que durant el mandat anterior mai no va aprovar cap pressupost, doncs la veritat és que tenim ganes de poder aprovar uns pressupostos i entenem que si en algun moment es poden aprovar uns pressupostos ha de ser ara. I en aquest sentit, ja sigui per inoperància o per desídia, la realitat és que estem al novembre i encara no ens hem posat a treballar als pressupostos.
Bé, el govern diu que sí, que ja està treballant en aquests pressupostos, que està rebent les propostes dels diferents grups i les està observant, diu, amb bons ulls. La setmana vinent, l'equip de govern, Esquerra i els Comuns pretén iniciar una ronda de contactes amb les diferents forces polítiques per tal d'aconseguir suports per a aquests comptes municipals del 2020, en els quals espera que s'hi reflecteixi, diuen, una certa millora econòmica de l'Ajuntament de Tarragona. En aquests moments s'estan tancant els pressupostos des d'un punt de vista tècnic, des d'un punt de vista d'aquelles coses que són fonamentals, imprescindibles, el capítol 1, etc., però encara, d'alguna manera, capítols d'inversions i capítols d'altre tema estan oberts i, evidentment, amb possibilitats de negociació. La setmana que ve tenim el calendari per poder fer aquest tipus de comunicacions. Val a dir que l'alcalde portarà molt en primera línia el pressupost. A l'última setmana també hem sabut que el proper mes de desembre començaran les obres del nou centre penitenciari obert de Tarragona, que acollirà fins a 150 interns en règim obert, els que fins ara s'allotjaven, s'estan allotjant encara a l'antiga presó de la ciutat. Els treballs s'han adjudicat amb un pressupost de 9 milions d'euros i s'espera que estiguin enllestits l'any 2021. Si els terminis es compleixen a finals de l'any 2021, aquests terrenys situats a tocar de la caserna de la Guàrdia Civil de Tarragona acolliran el nou centre penitenciari obert, el que permetrà tancar definitivament l'antiga presó de la ciutat, situada a menys d'un quilòmetre de distància i en la mateixa zona residencial, i que ara desenvolupa la tasca d'allotjar les persones acollides al tercer grau penitenciari. Així serà després que el Departament de Justícia hagi adjudicat aquest dimecres les obres de construcció del nou equipament per un pressupost total superior als 9 milions d'euros i que es desenvolupi l'operant en dues fases. La primera començarà abans que acabi aquest mateix 2019 i suposarà el moviment de terres i la construcció de l'estructura del futur edifici. La segona està previst que comenci a mitjans de l'any vinent i que durant 13 mesos permetrà enllestir els acabaments d'un equipament que podrà acollir fins a 150 interns. Des del govern català afirmen que amb aquesta nova construcció es dona per acabada la modernització dels serveis penitenciaris a la demarcació de Tarragona, que van començar l'any 2015 amb la inauguració de la presó de Mas d'Enric. Aquesta voluntat de tenir equipaments punters en els serveis penitenciaris. Estem contents perquè el centre penitenciari obert és un pas importantíssim, una aposta molt clara que fem des del Departament de Justícia per la reinserció de les persones a la societat i justament doncs, mantenir el centre obert en l'ubicació actual, en un equipament ja que ja era obsolet per un centre tancat, consideraven que no era la millor solució ni pels professionals ni per les persones que estan fent aquest procés de reinserció a la societat. L'obertura del nou equipament engegarà un altre nou procés, el de requalificació i possible venda dels terrenys de l'antiga presó situada a l'Avinguda República Argentina i que des de Justícia confien pugui servir per al finançament de la llargament reivindicada Nova Ciutat de la Justícia de Tarragona. Per últim, i en referència a les protestes veïnals contra la construcció del nou edifici, des del Departament de Justícia remarquen que continuaran treballant amb els veïns per mostrar la manca d'incidents que s'han produït en centres idèntics en altres ciutats catalanes i posant-se a la disposició d'aquests per a qualsevol dubte o problema que sorgeixi. Mig centenar de persones van iniciar aquest dijous una manifestació des dels terrenys on el mes vinent començarà la construcció del centre obert que pretén modernitzar els serveis penitenciaris de la demarcació. L'Associació de Veïns del Parc Francolí continua reclamant que no es construeixi, ja que accentuaria la inseguretat a la zona, sobretot perquè l'entrada del centre està prevista per un parc. També denuncien que la Generalitat no té intenció de diàleg amb ells. No obstant això, si no ho aconsegueixen, estarien disposats a canviar el projecte. Nosaltres seguim demanant que no es faci. Nosaltres seguim pensant, o sigui, no hem canviat la nostra idea, seguim pensant que no és adequat. Com a segona mesura, podem negociar si canviem el projecte, si modifiquem alguna part o busquem altres alternatives, però seguim pensant que no és adequat la instal·lació del centre penitenciari de Tarragona aquí al Parc de Francolí. Per la seva banda, els serveis territorials de justícia de Tarragona defensen la seva gestió i argumenten que han escoltat els veïns i entenen les seves demandes. Els serveis han creat una línia de treball amb l'Ajuntament per ajudar els veïns en aquest procés. Asseguren que la construcció del centre obert no perjudica
perjudicarà la seguretat del barri, tal com s'ha vist en altres ciutats de Catalunya. Hem escoltat la seva visió, entenem la preocupació, és evident, vull dir, no és una... A veure, segons quins equipaments ja entenem que doncs, costa, però sí que vull defensar doncs, la integració en la ciutat d'aquests centres penitenciaris oberts arreu de Catalunya. S'ha demostrat que no hi ha cap mena de problema. De fet, la ciutat de Tarragona conviu amb la secció oberta primer i amb el centre obert com el coneixem ara des del 2015, però vull dir que la secció oberta ja era abans i que, per tant, no s'han detectat ni han saltat a la llum tampoc problemes de seguretat, i és això el que hem estat defensant, que hem explicat als veïns i que estem oberts a explicar i seguir comentant. El mes vinent començaran les obres del nou centre penitenciari obert de Tarragona, que acollirà fins a 150 interns en règim obert, que fins ara s'allotgen a l'antiga presó de la ciutat. Els treballs s'han adjudicat amb un pressupost de 9 milions d'euros i s'espera que estiguin enllestits l'any 2021. De la resta de municipis, destaquem l'acord polític a Vilaseca que permetrà que la desapareguda Fira de Música al Carrer recuperi l'esplendor dels seus anys daurats amb 250.000 euros de pressupost, el major de la seva història. Aquesta és la intenció de Decidim Vilaseca, que ha pactat amb l'equip de govern una partida ambiciosa per revifar el certamen l'any 2021. Creuen que la tornada del FIM és la resposta a un clam popular. Del 2000 al 2015, la Fira de Música al Carrer de Vilaseca va ser un aparador gairebé únic a Catalunya per músics d'estils diversos i la majoria d'ells desconeguts per al gran públic. Anònims, al seu dia com Manel o Pepet i Marieta, entre molts altres, van omplir el nucli històric del municipi de concerts i escenaris paral·lels. Aquella idea que va captivar el panorama cultural va patir un canvi important en la seva última edició, la del 2015, amb reducció pressupostària inclosa, passant dels 180.000 als 80.000 euros. Impulsada pel Patronat Municipal de Turisme, la cita va desaparèixer de la gent del 2016 fins ara. Des de llavors han estat moltes les veus que han reclamat el renaixement de la FIM, i aquest és un dels punts de l'acord marc pressupostari entre l'equip de govern i Decidim Vilaseca. La FIM reviurà el 2021 amb major pressupost, 250.000 euros, que es repartiran entre els dos següents exercicis per cuinar la proposta, sense pressa, però amb ambició. Recuperar la FIM és tornar a l'època d'onada de la FIM, però de l'esperit de la FIM. Nosaltres vam plantejar que la FIM l'havíem de recuperar el 2021, no el 2020, perquè havíem de poder recuperar la FIM en tot el seu esplendor. Per tant, hi havia una feina prèvia que s'havia de tornar a fer, com aquell qui diu, des del començament, i de promoció, etc etc, doncs que ens feia de dir no, allarguem-ho, dotem-la de pressupost. Consideren que la FIM té un grau de cohesió social impagable i que posiciona Vilaseca arreu de Catalunya, i és que cada edició va comptar el seu dia amb més de 800 grups interessats a participar-hi. Per cert, que hi ha novetats al Saló de Plens de Vilaseca. El fins ara número 3 de Vilaseca en Comú, Carlos Cercós, abandona el càrrec i la política municipal per discrepàncies amb la formació. El seu lloc l'ocuparà Marta Roldán, número 4 de la llista i primera de les candidates comunes, que va quedar-se fora del Saló de Plens. Cercós ja ha presentat formalment la seva renúncia a la seu de la corporació local i no ha donat més detalls de les seves desavinences internes. Al Baix Gaià ja hi ha data per l'ampliació del servei de recollida d'escombraries porta a porta a Torredembarra. Serà l'1 de desembre al barri de Babilònia, el 7 de gener el de Sant Jordi i a mitjans de febrer el nucli de Clarà. El nucli antic ja es fa des del 2008. Ara s'estén d'entrada a 33 carrers amb prop de 700 habitatges. L'ús d'aquests contenidors en ple barri de Babilònia de Torredembarra té els dies comptats. En menys d'un mes en aquesta zona de la població s'implantarà el sistema de recollida porta a porta i ho farà per primer cop a la torre, amb cubells amb xip que identificaran cada usuari. El nucli antic ja fa més de 10 anys que es recullen els residus casa per casa i participen 6 de cada 10 habitatges, aconseguint un percentatge de recollida selectiva del 70%. La particularitat del porta a porta aquest, amb diferència amb el que es va fer amb el nucli antic o que s'ha fet altres vegades, reforços en el propi nucli antic, és precisament la presència del xip. O sigui, cada cubilet tindrà un xip que estarà associat a un habitatge. Les entitats ecologistes en acció i la Sínia inicien aquesta setmana la campanya informativa i el repartiment de cubells, bosses i material informatiu a les cases del barri de Babilònia. Dels prop de 700 habitatges, uns 400 són residència fixa i en aquests és on es centrarà ara la difusió. L'1 de desembre començarà la recollida porta a porta i al mateix temps la campanya al barri de Sant Jordi, on s'aplicarà el nou sistema després de Reis. Clarà serà el següent nucli al febrer i abans de l'estiu Baixamar. Entre tot, també substituiran els cubells antics del nucli
antic pels nous que incorporen xip. Llavors el sistema aquest consistirà en els copilots i d'això tot anirà amb xip, es detectarà cada dels veïns, estarà tot codificat cada un, per saber quins veïns reciclen més, no tindran que anar les inspeccions perquè quedarà automàticament ja registrat. Per incentivar la recollida selectiva i gràcies a la identificació intel·ligent dels cubells, l'Ajuntament de Torre Embarra bonificarà els usuaris que millor reciclin. I Altafulla preveu obrir les portes del casal La Violeta al maig de l'any vinent. Aquesta setmana les entitats culturals del municipi han pogut visitar l'equipament que després de les obres de remodelació i adequació ja està pràcticament enllestit. L'endemà de Sant Martí, el dia gran d'Altafulla, l'Ajuntament ha convidat a les entitats culturals del municipi a visitar el remodelat casal La Violeta. Els allà presents han pogut comprovar com l'equipament està pràcticament enllestit. Després de poc més d'un any, les obres d'adequació i rehabilitació d'aquest casal posaran punt final un cop l'equip de govern local rebi el permís pertinent per col·locar-hi les cadires mòbils, que han obligat a modificar un projecte inicial que contemplava 300 butaques fixes. Ara que ja veiem el casal gairebé acabat el 95% de les obres que s'havien de fer, només falten petits detalls de final d'obra. I ja pensant en quines coses, quin ús li podrem donar amb aquesta polivalència que li volem garantir amb la modificació del projecte que estem treballant, tot i que ara es veu que el casal està acabat, doncs falta modificar el projecte inicial, que érem cadires fixes. A l'haver el canvi de govern, doncs volíem mantenir la polivalència del casal La Violeta com havia tingut sempre, i llavors aquesta modificació del projecte doncs endarrereix els terminis, tot i que veiem que... Des del consistori asseguren que s'està treballant ja en la programació que oferirà el casal La Violeta, un espai que pretén convertir-se en l'epicentre cultural de la Vila Closa i que s'espera que obri les seves portes al maig de l'any vinent. Començarem a tenir una agenda cultural d'activitats, de concerts, de teatre, de música, de xerrades, de conferències, d'activitats doncs, de tornejos, varis que se'n fan al poble, doncs, a partir de que puguem obrir La Violeta, que esperem que sigui a partir del maig de l'any que ve, per aquest tema burocràtic de que estem esperant legalització final. A partir d'aquí volem treballar una programació doncs, estable doncs, d'activitats culturals en el que ha de ser doncs, l'epicentre cultural del municipi, que és el casal municipal La Violeta. Tot i la modificació del projecte inicial, el cost de la remodelació no afectarà la partida pressupostària que es va fixar en un principi, la qual rondava els 800.000 euros. L'Ajuntament de Valls cobrirà la font ornamental del pati. Aquest mateix mes de novembre l'empresa Marimoni Barraveig serà l'encarregada de tapar aquesta làmina d'aigua situada en un dels laterals de la plaça. Les obres pressupostades en 29.000 euros contemplen també l'enderroc de la rampa adjacent amb la voluntat d'anivellar la plaça i guanyar espai útil. D'altra banda, el cobriment de la font també comportarà la retirada de la rèplica de l'escultura de la dona que es pentina que s'erigeix, com veuen en aquest punt. El consistori preveu traslladar-la a un altre espai encara per determinar i recuperar també l'antiga font que l'havia embolcallat, regalada pels vallencs de fora vila en un est de Senals. Precisament, el futur emplaçament es consensuarà amb ells. Tornem al Tarragonès. Fa uns dies acabava el servei de guarda rural a Constantí per reforçar la vigilància de les zones agrícoles durant la collita, especialment de l'avellana. Enguany, l'Ajuntament del municipi ha incrementat el nombre d'hores de vigilància per millorar la sensació de seguretat a l'àrea rural. Segons el govern local constantinenc, l'aposta ha aconseguit disminuir el nombre de robatoris i especialment incrementar la sensació de seguretat dels treballadors del camp. Per aquest motiu, l'Ajuntament assegura que mantindrà el servei de vigilància de cara a les properes campanyes agrícoles a partir del mes d'agost. Han hagut incidents com existeixen cada temporada, però els incidents han estat de poca gravetat. A nosaltres ens traslladen una visió molt favorable del tema i ens animen a que l'anem mantenint. En aquesta època on el pagès té la seva collita a l'exterior, no? On està un perill a més, doncs reforçar-ho amb un personal especialitzat. I acabem amb l'anunci de licitació de les obres pel condicionament del castell de Vilaseca com a sala d'exposicions. És una actuació que s'utilitzarà per adequar aquest espai perquè s'hi puguin celebrar mostres de quadres d'art i que arribi amb retard. La Fundació d'Art Contemporani Català Vilacases hi tenia previst instal·lar-hi aquest passat estiu la seva exposició, però el calendari no s'ha complert. Ara surt a concurs el contracte per valor de 96.000 euros, que ha de permetre habilitar tres espais on s'hi exhibiran diverses exposicions itinerants del fons de la Fundació. Principalment s'han de solucionar aspectes tècnics d'il·luminació i seguretat. Ara es calcula que la primera exposició es pugui presentar al Castell de Vilaseca durant el mes de febrer.
amb aquestes novetats sobre el castell de Vilaseca. Arribem al final del Saló de Plens. Recordin que poden recuperar el programa i tota l'actualitat política de la setmana a tac12.tv. Gràcies per la seva atenció. Fins aviat.